Hola, famílies! Benvinguts un dia més, que estem de final de curs, final de curs, final de curs. Ara anem amb els grups de petits, mitjans i grans, que són, sí, que són bàsicament tota la gent que està cursant primària, des de primer fins a sisè, més o menys. I anem a fer també dues versions. Aquesta gent van d'escola de màgia, ens hem triat, ja us ho explicarem, perquè això té molt de d'allò, però bàsicament cadascú té com una escola amb uns colors, amb un escut i tal. Aleshores, nosaltres donarem dues versions i cada un, per exemple, si a mi m'ha tocat Gryffindor, doncs em faig el maquillatge amb els colors de Gryffindor. Que a mi m'ha tocat, no sé, hi ha uns que fan el Castello Bruxo, l'escola de màgia de l'Amazònia, doncs amb els colors... De l'Amazònia, de verd... Sí, em sembla que van amb la bandera del Brasil. Sí. Que els vostres fills pues, han sigut així i s'han inventat una escola? Pues que Dios os cojo a confesados. No, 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 que s'han inventat una escola però hem fixat colors. Ah, o sigui que tothom té colors. Vale, vale. Sí? Si tothom té colors, tothom té colors. No hi ha cap problema. Exacte. Aleshores, farem dues versions i podeu triar la que vulgueu o podeu fer un mix de les dues, eh? Tampoc és que sí. Sigui... Seguirem fent la versió, jo faig de nena, ella fa de mare. Per què us pregunteu per què fan així? Doncs perquè ella té més destresa que jo. Senzilla i simplement, no mentirem, és la realitat. Aleshores, aquí amb les nostres superstar paletes, que ja em dic que podeu anar al gòtic, que no ens esponsoritzen ni superstar ni al gòtic, però és que nosaltres sabeu que estem sempre en el comerç de proximitat i de barri, tot i que tenen un e-commerce, també podeu anar a... Sí, no, tot això ja ho posarem. Sí. I a més farem un vídeo explicant tots els tipus de maquillatge, les paletes que nosaltres utilitzem, coneixem i ens agraden, les que hem sentit a parlar però no coneixem i això, llavors doncs, vosaltres... Trieu, decidiu. Exacte. I ja està, i si no, pues... Sí senyor, sí senyor, doncs anem. Ara veureu el dibuix, jo us l'ensenyo. El posarem bé aquí en foto bé, perquè si no sí. Malament. Jo faré... m'aparto cap aquí. Sí, jo ara faré de nena. Aquesta serà la foto, sí, d'aquest nen, el que farem. Jo vaig, mira, jo faré l'escola d'imaginera. Perquè han fet una escola de màgia negra que està allà a... Sí, per què m'apagueixes? Als arcs i... Tots els vídeos, agafa i diu, ja està, apago això, la cadena de seguir el dibuix sóc jo. Sí, després te l'inventes. Bueno, no. Però per tenir una idea, farem això i després faig un unicornio, doncs no. No, doncs això, el que us estava dient jo, abans que ella se veniera per arriba, que els colors són el negre, el vermell i el lila... I d'aquests tres colors, cadascú se n'ha escollit dos. El negre és igual per tothom, hi ha unes que van negres i liles, altres negres i vermell. Jo trio negre i lila, perquè a mi el lila és un color que m'agrada molt i ens hem pintat de vermell abans quan hem fet els nens. Vale, doncs anem al tajo. Al lío. Al lío. Es pot fer a mano alçada, però com que jo tinc el pulso d'una vieja de 90 anys així... D'això, amb pinzells, sí. Pues, un pinzell així, color carn, color blanc o negre, no, perquè si t'equivoques, borrar-ho costa. L'has liat, sí. Vale? I aquests de líquidos que sequen en mate, si no teniu res més, pues, és el que hi ha. Però millor llapis de tota la vida de Déu. D'aquests, que hi ha en el primor aquest, hi ha d'aquest del Wet n Wild, que estan bé de preu, sí. Són prou són bons. Són 3B, bueno, bonito, barato. Són prou bons i depèn d'on compris. Si compres a les botigues aquestes del todo a 100 de tota la vida, a vegades són tan durs que claves el llapis per aquí al final d'intentar rascar. Pues eso. Sí, val la pena que aneu amb algun, jo que sé, primor, per exemple, quines més hi ha en San Remo, que és d'aquí de... Del barri també. Sí. Pues esto, mentre ella va xerrant, vale, jo més o menys... Sí. M'invento el que faré. Sí, vale. Aquest porta com mitja cara. A mi m'agrada, el de mitja cara, ara. Però si algú es vol fer la cara sencera, doncs és usted muy dueño, eh? Vale, no hi ha cap problema. Vaig fent així, més o menys. Té, aquests els farem negre. Més que res perquè ho veieu, perquè no estic segura que des d'aquí, des de la càmera, lo vean bien. Sí. Vale, però una mica la idea seria fer formes geomètriques, així una mica... El tuntun, també t'ho dic ara, que he perdut el dibuix. Tenim problemes de dibuix avui, espera un moment. Vale. Vale. Jo ara vaig picant aquí. I que jo m'ho miro
I després faig el que vull. Sí. Però bueno. Aquests són més grans, estan més quiets, tenen ja tot. Si no han fet el set, estan en ello. Són diferents ja, la sí. cosa. De totes maneres, els que són encara petitets, de 6-7 anys, feu versió simple, simplifiqueu-vos la vida. Simplifiqueu-vos la vida, això volia dir. I els que ja són més grans, és que fins i tot s'ho poden fer ells, eh? Si algú ja és allò cinquè, sisè de primària, inclús de primària. Quart... Sí, és amb llengua la trava avui. Estava aquí. Oh, van totes amb el mateix vestuari, sí, ho vam anar tot el mateix dia. Vale? Ja està. Sí. Llavors aquí té uns puntets que pots fer així, amb el llapis mateix. Sí. Jo, en el cas de l'escola que estic fent jo, com que el color és negre, podríem inclús deixar tota aquesta part negra sense cap problema. Si la vostra escola, doncs el que ha dit ella, podeu aprofitar el llapis o color carn, i color carn, color, ja m'enteneu. Si és que està políticament correcte aneu, i això... Aneu fent la... Aneu fent el que són les línies i tal, i després pinteu amb un altre color, o directament agafeu el llapis d'un dels colors, jo què sé, per exemple, els que els hi toca a Gryffindor, que tenen tres colors, el negre, el daurat i el vermell. Puc, per exemple, agafar un llapis de color daurat, que ara n'hi ha, perquè ara de totes aquestes coses n'hi ha per avorrir. Doncs puc agafar-lo, faig tots els contorns, i després omplo, per exemple, amb el negre i amb el vermell, o només el vermell, i deixo el negre perquè el vestuari que els hi ha tocat depèn de la persona, eh? Però n'hi ha que són més vermells, n'hi ha que són més negres, depèn, us combineu. I també depèn del gust de cadascú de vosaltres. Sí, que si li agrada més, si li agrada menys... Jo he fet formes geomètriques, però si voleu fer varetes màgiques, calderos i coses d'aquestes, doncs també... També és benvingut. És que això, saps a mi el que m'agrada? Que queda una mica com animalet, saps? Com si haguessis estat a la classe de pocions amb l'Snape i t'hagués sortit malament la poció i allò... Poción de convertir-se en llagardaix. I m'ha sortit malament i no he acabat. Sí, m'ha quedat la cosa així, mig de llagardaix. Bueno, com que aquest és el castellurixo, que és vermell... També, doncs jo li vaig sí. a posar vermell encara que ella no ho vulgui. Vale? Com que un és... O sigui, com que jo per real mare, decret. Com que em faig a mare, doncs pues, ahí està. No és el castell o bruixo, és la magia negra. Ah, doncs pues aquesta, és la magia negra. I està. Vale, llavors aquí podem fer, ens hi podem recrear també, o sigui... A la vostra imaginació. Que només vull fer la part de dalt, només faig la part de dalt. Que vull fer només un costat, faig un costat. Que a més m'hi recreo i... És que jo em vull pintar els ulls perquè... O sigui, això seria la base. I a partir d'aquí, feu el que vulgueu. Que algú diu, és que em vull pintar això així i els ulls, aquest ull així d'aquesta manera. Fem vermell. A veure. Ai. Sí, estic netejant a la taula, però perquè tinc un paper, eh? No sé. Sí, està directament a la taula. Sí, podeu fer també una banda i un ull, o les dues bandes de la mateixa manera, vosaltres mateixos. Una mica Setmana Santa m'ha quedat? Que jo t'ho he dit, vermell bueno. i lila, només falta aquí, ai! Bueno, però és que és màgia negra, si han estriat aquests colors, doncs... Sí, bueno, perquè clar, són de màgia negra, i vols que agafin, jo què sé, rosa pastel, doncs pues no! A tancar. Vaig, per exemple, aquí amb el perfilador, sí, amb aquest. Amb el biselat. Podem fer així, podem fer un rosquillo per aquí i un rosquillo sí. per allà, si voleu. Llavors pot quedar així, pot quedar amb els ulls pintats, pot quedar així. Una mica com... O sigui, nosaltres diem, donem una idea general i ja I està. I a partir d'aquí, jo què sé, els nens que potser no els agrada tant pintar-se, es pinten una mica per aquí, una mica per aquí, els ulls potser no els agrada tant, doncs ulls sí. fora... Que un diu, és que em vull fer un bigoti, doncs pues que se faci el bigoti. Sí. Que no em vull pintar, doncs pues que no es pinti. Que no sigui, no hi ha més. Vale? O sigui, no... Sí, que t'has de pintar, perquè... No. Vale? I abans, que en els altres vídeos ens hem deixat... Ah, no, espera't, abans d'això.
que ho tenim així. Sí. Vale? Que dius, ai, és que jo vull una mica de purpurina. Doncs pues tenim, per exemple, això, que són il·luminadores duos cromos i escromos duos. Sí. I això, doncs pues, agafes i... Mira, poso aquí en l'ull perquè així. Que jo torno a dir, ja sé que em faig pesada, però estem donant alternatives a la purpurina perquè com que sabem que les han retirades del mercat, tot i que ara estan entrant a opcions biodegradables, però perquè tingueu opcions brilli-brilli, vàries i variades, de paletes, de components així que venen sueltos i tal, perquè tingueu una mica opcions de tot. Que teniu encara purpurina a casa, sou d'aquests afortunats barra afortunades, perfecte, millor per vosaltres. Però que si no, sabeu que hi ha un munt d'alternatives. Que no vols purpurina? Doncs pues no vols purpurina. Fora purpurina. Que et vols pintar els llavis a color negre, a color vermell, o color lila, o blau, o el que sigui? Doncs pues te'ls pintes. Tu mateix, que tu no? Mateixa. Que pues... no cal. Pues no cal. Exacte. Ja està, no hi ha gaire més. I per acabar... que abans ens hem deixat, sobretot els més grans que comencen a suar, i en els polvos aquests translúcidors d'així, fas així una mica, ai, fas així. Sí, espera, jo aparto i tu fes tota la mandra. Ja els fas. Sí, amb suavitat, eh? No, no cal, o sigui, amb la brotxa passeu-la sí. Molt amb suavitat, perquè si no, el que passarà és que desfareu el maquillatge. Ja està, i ens fas així, fixes i ja ho tens. Ja ho tindríem. I has tirat la meitat del pot a la mà. No passa res. Doncs fins aquí. Adeu! Adeu.